Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Preguntem qui desconnecta d'aquí. Vosaltres que vau viure la campanya del 20 de desembre, segur que recordeu en algun moment quan sentíeu aquesta metàfora paternofilial que es fa a vegades respecte a Espanya i Catalunya, Espanya el pare, Catalunya el fill o la filla, que no fan cas, que se'ls ha de seduir, que se'ls ha de convèncer que van pel mal camí. Ho va fer el ministre García Margallo, per exemple. Això va ser en campanya, aquesta actitud, podríem dir-ne condescendent, sempre de subordinació. Ara que els partits espanyols estan a la brega en les negociacions per formar govern, aquesta metàfora, aquesta capacitat de seducció, aquesta mà estesa va desapareixent. I ahir en vam tenir dos exemples, perquè seguint aquesta metàfora sembla que el pare, és a dir, l'Estat, no està tenint pas a aquesta filla esgarriada que és Catalunya ni la vol tenir a prop. La Casa del Rei va evitar rebre la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, per formalitzar el que és el tràmit d'investidura del nou president de la Generalitat, en Carles Puigdemont, a qui aquest matí coneixereu una mica millor, perquè ahir vam enviar la Laia Claret a voltar per Catalunya, va anar a Manresa, va anar a Sabadell, va anar a Nou Barris, i resulta que la meitat del país no en té ni idea de qui és Carles Puigdemont. Avui hem convidat persones que el coneixen bé de fa molts anys, no d'ara, i que us en podran fer un retrat i us en podran explicar coses, també els seus adversaris polítics que han treballat al seu costat. Però al marge d'això, al marge de que aquest vespre s'investirà i prendrà possessió ja del càrrec, formalment Carles Puigdemont, la monarquia s'ho mirarà d'una manera displicent a distància. Un altre exemple el tenim en Pedro Sánchez, el líder del PSOE, que quan assenyala els seus aliats preferents per poder aconseguir arribar a Moncloa, doncs pensa en Podem i en Ciutadans, que ara no distingeix entre els uns i els altres. Es pot pactar amb tots dos a parts iguals per evitar de totes haver d'estendre la mà o haver de dialogar amb Esquerra Republicana o amb Democràcia i Llibertat. Qui comença a desconnectar d'aquí o qui tanca la porta aquí? Com recordava ahir el qui serà el futur conseller d'Afers Exteriors, en Raül Romeva, aquest govern farà el que ha de fer, que és complir el mandat democràtic expressat a les urnes, però troparà de fons de front amb la Constitució, perquè està interpretada d'una manera, podríem dir, rígida per part de totes les forces polítiques que estan en aquests moments en posició de governar. Arribin uns i altres, a la Moncloa es trobarà Catalunya amb el mateix escenari. I el gest de Felip VI ahir dona senyals inequívocs que els ajudarà. Felip VI, però, tenia un mal moment ahir, per tant, un moment en què li trontolla la corona a Palma de Mallorca amb un judici obert per presumpta corrupció, doncs arriba a Catalunya, li pica a la porta i li diu: escolta, mira, que et venim a presentar un president que el que vol és arrencar-te 7 milions i mig de súbdits de la teva corona. Home, agradable, agradable per ell, això no ho deu ser.